mi el més destacat era el contrast que n'hi havia tan gran entre el poc que suposava per mi posar 3 o 4 hores del meu temps i lo important que era per ells. Una de les funcionalitats que s'ha de recuperar per retornar a començar una nova vida és la interacció amb l'entorn. I vam veure que realitzar sortides urbanes des de l'hospital, agafant l'autobús i accedint a la ciutat per veure quines dificultats arquitectòniques ens ofereix la ciutat, això podia aportar un benefici terapèutic molt important als nostres pacients. L'objectiu era treballar tot el que és un entrenament de la marxa, en cas que els pacients poguessin caminar, o del maneig de la cadira de rodes. També hi havia tota la part d'assessorament i d'informació que ens proporcionava TMB en quant a xarxa d'accessibilitat, quins són el transport adaptat, per quin vagó han d'entrar, com han d'entrar. Para mí ha sido una experiencia vital, puesto que ayudamos a gente con movilidad reducida a ser un poquito más independiente a la hora de moverse en los transportes, y nosotros lo que recibimos de ellos también es la ilusión de poderles ayudar. A nivel personal, la satisfacción de poder ayudar a gente que realmente lo necesita. Jo crec que és molt, molt positiu pels pacients. Si calculem durant aquests 20 anys totes les sortides que s'han fet, han set al voltant d'unes 400, i això implica que se n'han beneficiat d'aquest programa al voltant d'unes 2.000 persones. anys de col·laboració amb Fundació Institut Guttmann. 20 anys de compromís social del voluntariat TMB. Fundació TMB. Mobilitat amb valors.